Fa un any aproximadament, una miqueta més, que tenim el servei concessionat a una empresa especialista en la matèria. Aquesta empresa té el seu personal tècnic, els seus enginyers i li se pressuposa una capacitat prou alta per tal de prendre decisions en matèries de tales o de replantació, etc. o de manteniment de zones verdes. Jo simplement vaig a posar-li un exemple molt concís i molt clar respecte al tema de les tales. En dos col·legis diferents es van prendre van anar a llis tècnics i van prendre una sèrie de decisions en les quals entrava el que és la poda dels arbrats, dels arbres que hi ha en els patis del col·legi. En un cas, la direcció del centre es va oposar a que els tècnics feren la poda prevista i bueno, a falta de, perquè es va impedir que poguessin podar els arbres, a falta de l'informe tècnic es va deixar pendent per a entrar en una nova ocasió davant aquesta obstaculització del centre, de la direcció del centre. En aquest col·legi mateixa, després del vendaval, després del temporal que va hi haure, no solament es van quedar sense podar els arbres, sinó que van caure els arbres. I, per tant, entenc que va ser una decisió desacertada per part de la direcció del centre. En un altre col·legi, en aquest cas, van plantejar la mateixa actuació, van consensuar en la direcció del centre què és el que anaven a proposar-li, van advertir que la falta de manteniment dels arbres pues aconsellava fer una tala intensiva, una poda intensiva, en la qual la intenció era sanejar al màxim aquest arbrat, i el director de centre va dir que si això anava a favor de la seguretat, sobretot de la seguretat dels xiquets, que abans, que era conscient de que en aquesta primera temporada no tindria sombra, però que segons li comentaven els tècnics de SAP li garantien que l'arbre es regeneraria de forma important i per tant a la llarga seria millor. Bueno, pues, en aquest cas va vindre el temporal i el 100% dels arbres que van en els quals es van intervindre s'han salvat, és a dir, no hi ha ningú problema i seguiran creixent en temps i forma, per dir-ho d'una forma. L'actuació que es fa al carrer Gandia ve fonamentada altra volta pel temporal. Ja va planificada una poda normal en aquests arbres, justament és quan ve el temporal, justament després del temporal es donen compte que aquest arbre ha vençut, per tal d'assegurar, sobretot, de buscar la màxima seguretat i en pro de buscar el manteniment d'aquest arbre, és a dir, intentar no tindre que arrencar-lo, es fa una poda intensiva per llevar-li tot el pes i esperar a que l'arrel torni a arrelar per poder, com he dit, salvar l'arbre. És una actuació incorrecta? Bueno, si ho veu des de fora, pot ser agressiu, pot ser no comú, però està fonamentada tècnicament i més que justificada.